La policia local de Bigues i Riells va detenir aquest dilluns tres persones mentre presumptament intentaven robar en aquesta masia del barri de Can Regassol del municipi. La detenció es va produir al matí, a plena llum del dia, quan una patrulla que feia els serveis de vigilància a la mateixa urbanització va veure que dins del recinte de la masia hi havia una furgoneta amb tres persones que rondaven per l'interior de la casa. La policia els va enxampar infraganti quan sostreien objectes de la masia per carregar-los al vehicle. Es tractava de dues cuines de gas industrials que a posteriori la persona, el propietari, les havia valorat en uns 12.000 euros aproximadament. Aquesta masia havia estat un restaurant, però ja fa uns anys que va tancar. Actualment està en obres per ser reformada. Els detinguts són tres persones de nacionalitat espanyola, veïns de Sabadell, i tenen antecedents penals per delictes similars. La detenció s'ha pogut fer per l'increment de vigilància que s'ha fet arrel de l'augment dels robatoris de ferralla. Li donem molta més importància a l'acció policial en aquest sentit i aleshores estem molt més al corrent dels moviments aquests sospitosos que a vegades doncs, són furgonetes que estan estacionades en un lloc d'un municipi i que fan doncs, com una mica una ruta per anar recollint aquest tipus de materials. Això sí que ha canviat una mica l'actuació de la policia. Degut a que en les últimes setmanes ha hagut un increment molt important de robatoris de reses de ferro, concretament de les tapes de claveguera, per la qual cosa aprofitant també per demanar als veïns i veïnes de Bigues i Riells que davant de qualsevol vehicle o persona que estiguin en actituds sospitoses que truquin urgentment a la policia. La col·laboració ciutadana amb la policia local, doncs, pot ser clau a l'hora d'evitar aquest tipus de robatoris.